Tot el que passa a Barcelona passa per Time Out. Benvinguts al podcast gastronòmic de Time Out. Poseu-vos còmodes i veniu menjats perquè us regalarem uns minuts que no sabíeu que necessitàveu. Andrea, per fi ha arribat el març. Deixem enrere el mes més trist de l'any. Els dies s'allarguen, entrem a la primavera i ens vindran més ganes de sortir de casa i menjar fora. Qui ens acompanyarà avui, Andrea? M'agrada molt el teu optimisme en el dia d'avui, que estem a 2 graus. Sí, però és que estic molt optimista, perquè és que el febrer ho trobo horrible i al març començo a veure escletxes d'optimisme. Vermut, terrasses... Ara, em coneixes. Doncs una comensal que mai falla en aquesta taula, la sommelier Marta Clot. Home. Tips, ressenyes i molt de vi català, ja ho saps. Home, qui més ve? Doncs tenim la convidada estrella d'avui, poques presentacions calen. Quantes entrevistes a Eurovisió de la Viviana Vallvé? Periodista cultural, presentadora, guionista, conferenciant i, li diria, belluguet creatiu. Belluguet creatiu. M'he inventat aquest concepte. Qui no recorda aquelles lletres grosses característiques de caràcter? També l'hem vist als programes Animal, Club, Silenci, Bestiari Il·lustrat, l'hem escoltat a Catalunya Ràdio, a RAC1, bueno, llegida al diari Ara, a La Vanguardia, bueno. I ara, atenció, perquè és la seva pròpia cap, dins de The Creative Agency, si ho pronuncio bé. Agència de publicitat i productora on segueix unint a gent creativa d'aquest país. Si no t'ha entrevistat la Viviana, no ets ningú en aquest país. Bueno, doncs ho tinc pendent, perquè jo vull ser algú. Jo avui estic una mica nerviós, Andrea, t'ho he de dir, perquè ens acompanya Xavier Pellicer, un home que ha treballat en restaurants d'estrella Michelin a Catalunya i a França i ara té restaurant que porta el seu nom. Té un respecte bestial pels ingredients cultivats al camp i te'ls cuina i serveix amb una qualitat altíssima. Vale? Té el seu restaurant al carrer Provença de Barcelona. Et sembla bé el lloc, Andrea? Em sembla perfecte. Provença de Barcelona. Disposa de menú de degustació i anar al seu local no és només menjar, sinó que és descobrir que les verdures poden ser molt bones, poden deixar de ser avorrides i et poden fer gaudir d'una experiència que voldràs repetir. Estem parlant d'un dels millors chefs del país, eh? O sigui, acabem de portar aquí un dels millors chefs del país. Fetes les presentacions, comencem la cullerada. La cullerada, un podcast de Time Out cuinat i emplatat per Andrea Gómez i Andreu Joanol. Viviana. Hola. Com estàs? Molt bé. Bueno, molta il·lusió que vinguis. Ha costat que vinguis. Ha costat molt. Ha costat, però mesos. Mesos, molts mesos. Vull dir que la gent sàpiga que volíem que vinguessis pràcticament al segon episodi. Imagina't. I estàs aquí. No, per tant, agrair-vos la paciència, no. Sobretot la teva, perquè he estat parlant amb tu durant molts mesos. No, i la teva perquè parlar amb mi tampoc és fàcil. Eh? No, però jo t'he de dir que a més moltes vegades quedava penjat. O sigui, això... Sí. No passa res. Disculpes demanades, però em fa moltíssima il·lusió. Ja només el minut d'estar aquí es nota que creu un caliu molt especial. Sí? Bueno, sí. Escolta, però si podem mantenir-lo una horeta. Va, si el podem mantenir una horeta. Andrea, què? Va, Viviana, ets d'esmorzar? Si sóc d'esmorzar? Sí. Hòstia, bona pregunta, eh? Perquè he sigut tota la vida molt d'esmorzar. Sempre he dit que era el meu àpat preferit. Sí. I des de fa 2 setmanes he deixat d'esmorzar. No. Sí. Què ha passat? He deixat d'esmorzar. De forma natural, com que la gana m'arriba més tard. Llavors, he deixat d'esmorzar i faig això que es diu que és l'ayuno intermitente. El fas? Bueno, però de forma natural. I què? És a dir, la veritat és que molt bé. Et sents millor? La veritat és que però sí. Però ni un cafè. És que no prenc cafè. Fa 20 anys que no prenc un cafè. Tampoc prenc, només prenc infusions, perquè ja em llevo amb la 5a posada, no necessito cap més estimulant. Ets així però... sense sí, cafeïna, sí, eh? Molt fort, sense res. Sí. Molt sí, sí. Molt bé, de petita devia ser fantàstic. Sí. Els pares ho diuen, recorden amb nostàlgia. Has entrevistat a molts dels grans xefs d'aquesta ciutat. Mm-hmm. També has conegut moltíssims projectes gastronòmics. Mm-hmm. Quin t'ha impressionat més, allò de dir, uau? A veure, impressionat, jo us diria, per primera vegada i per joventut, segurament quan vaig anar al Bulli, perquè va ser el meu primer gran restaurant. Quina enveja. I recordo molt l'experiència, vaig repetir una vegada més abans de que tanquessin, i segurament com a record, diguem, et diria aquest, perquè va ser el primer i perquè devia ser molt jove, no sé quants anys tenia. Era tan diferent el que... O sigui, és que tothom parla de que era una altra lliga. O sigui, bueno, a veure, és veritat que després, no?, hi ha hagut molta escola de xefs que van anar allà, i hi ha moltes coses que se li apropen, moltíssimes, però en el seu moment, almenys quan jo el vaig descobrir, era molt diferent. Xavi, estàs d'acord? És que va ser el primer en proposar-ho, i clar, la novetat era espectacular. Tu hi vas anar? Sí, més de 2. M'imagino. I aquí tenia taula. Sí, però és el privilegi, vull dir, crec que era un referent i anàvem allà a aprendre també allò que ens podia portar. Tècnicament canviava el modus operandi del que s'havia fet fins ara, que era dirigit més a la cuina francesa, no? Mhm.
Viviana, ets una mica la reina de la creativitat. Tu poses creativitat en allò que fas i desfas, però a la cuina estem potser arribant als límits de la creativitat amb nitrògens líquids, amb gelificacions i deconstruccions a qualsevol carta. Creus que estem arribant una mica als màxims? A mi què m'ha passat? Que al principi, com a tothom, jo crec que ens va sorprendre moltíssim i vaig tenir una època molt forta d'aquest tipus de gastronomia, molt forta, perquè un cop vaig anar al Bulli i després no vaig parar d'anar a restaurants com aquest. Enrere, no? Sí. I ara tinc un viatge enrere, és a dir, ara torno a allò d'abans de l'altra gastronomia. I el Xavier està content. Té mongeta, és així. Tenim dret i aplaudint. Sí, m'agrada el producte bo, el menjar bo, si el producte en si, en l'essència bona, no? Però no necessito, diguem, la cuina gastronòmica. I m'ho he de pensar més a l'hora d'anar-hi. Sí? Sí. O sigui, ara tu, una cuina catalana, tradicional, un capipota, tu això ara... No, tampoc. No, però no. Tampoc, també et seré sincera. Jo de la cuina catalana em quedo sobretot amb els postres, amb el mel i mató, la crema catalana, les catànies, els carquinyolis, tot això, el que vulguis. Els altres plats, costa més. Escolta, doncs per conèixer-te una miqueta més, Andrea, et sembla que passem al test? El tastet. Què menja la Viviana quan té ansietat? Tot el que replego. O sigui, jo quan tinc ansietat, a més, jo sóc de menjar bé perquè m'agrada menjar bé, eh? O sigui, jo menjo verdura perquè m'agrada la verdura. Menjar bé, ara, vols dir saludable, eh? Saludable, sí. Vale. Sí, tu, saludable. O sigui, tu no tens Kinder Bueno, o sigui, aquestes coses a casa? No, no en tinc, és a dir, no en tinc per iniciativa pròpia, el que passa que tinc un nen de 6 anys que sí que menja coses d'aquestes. Llavors, aquí el tema. És a dir, quan a mi m'agafa l'ansietat pot ser tot el que replego, dolç o salat, però sobretot me'n vaig al dolç perquè tinc les coses del nen, que són les galetes dinosaurio, les no sé què, les... llavors tinc tot, llavors puc arreplegar amb tot. I llavors aquí no tinc fre. O sigui, de veritat, no tinc fre, però sóc tan conscient que és per l'ansietat que no em sento malament. Menjo fins a rebentar. Fins no a rebentar, res. Bueno, fins que em passa l'ansietat. Fins que ve el teu fill i diu on estan les galetes dinosaurio. No, això hi ha una cosa que he d'explicar, que és els gelats, perquè els gelats en tenim en el congelador, llavors jo li compro ell i em diu és que no sé què passa, és que desapareixen els gelats, pobre, es pensa que és l'únic que em menja, no és l'únic que em menja, i sóc jo, que aquests mini-atacs, tampoc són grans atacs d'ansietat, però són allò mini-moments de desconfort, que vaig a la nevera i tiro del Magnum. Amb quin català o catalana il·lustre t'agradaria anar a sopar? Que no hagis anat, perquè té pinta que deus haver conegut. Has anat amb molts. És que he anat amb bastants. La veritat és que ha anat amb bastants. Us diria, potser, Shakira conta com una... Podria comptar, catalana. No, però amb Shakira he sopat. Amb Shakira he sopat. Què dius? Explica-m'ho. Amb Shakira he sopat. Explica-m'ho ara mateix. Un titular del sopar. Amb Shakira, Piqué i Jaume de la Iguana. El GMI. Patapam. Bueno, ara... Això estarem tan amunt. Pues per tant, clar... Això ja no ho baixem, eh? No, ja has sopat. És veritat. Sí. No recordaves? O sigui, tu has dit Shakira i no recordaves? És que potser que... fa d'això, potser fa 15 anys. Jo ho explicaria a cada trobada. A més, ara dona molt de sí. Sí, ara dona molt de sí. Que guapo. Quin és el plat que recordes més bo d'un restaurant? Allò que diguis, uf, se'm va quedar dins. A veure, aquí tenim el Xavier Pellicer. Sí. Llavors, he de dir i he de nombrar la crema de coliflor del seu restaurant, perquè és espectacular. I ho dic jo i ho diu tothom. Sí, és veritat, que està tota la ressenya. És espectacular. Eh? Crema és de coliflor, eh? Fliparies. Coliflor, oli d'oliva, res més. S'ha de ser molt bo perquè destaquin la crema de coliflor. Però és que és tan cremosa. Ingredients, res més. Ui. Després, tècnicament, hem encaixat 3 passos. Vale. Ja ha sortit bé. Pues va, hem de venir a provar-la, eh? O sigui, és el plat estrella. És el plat estrella? És el plat estrella. I però l'han fet els clients, eh? Com la Viviana, és que té raó. I quan vam ficar la coliflor, era un element que la gent associa a la mala olor i costa, i tens moltes tics de memòria i infantil que neguen el gaudí d'una coliflor. I bé, el fet de conjuntar el que fem, pues, el resultat ha sigut òptim. Joder. Crema de coliflor, és espectacular. És que, és espectacular. Tinc moltes ganes d'anar a provar. On sopes quan has de celebrar alguna cosa? Hi ha dos llocs, diria. Un, al Xunca. Vale, però clar. Que és un molt bon lloc per celebrar coses, m'agrada molt. Vale. I l'altre, el Japonès Escondido. El Japonès Escondido. Us sona? Sí. Però tu, és que tu ets molt de japonès. Molt. Jo sé que ets molt de japonès. I al final del programa ho tractarem, eh? Vale. Però, o sigui, què t'agrada tant del menjar japonès? Què és el que t'agrada tant del menjar japonès? És que és com molt gustós, t'omple la boca, és net, no? És un menjar net, d'alguna manera. Pots menjar molt sense que et faci mal. Hòstia, no, a tu no?
A mi m'encanta. A mi m'encanta. I podria menjar sushi tota l'estona. Podria esmorzar, jo. Jo perquè he deixat d'esmorzar, però si no, també podria esmorzar. Sí, sí, bueno, recordo un viatge a Japó que es fa, que és un típic, no?, que te'n vas al mercat de peix al dematí i esmorzes a les 5 del dematí o a les 5:30 del dematí, esmorzes sushi. Boníssim. Sí. Va, jo potser sí que esmorzaria més, eh? Va, més preguntes. Quina és la sobretaula més divertida que recordes? Bona pregunta. Piqué i Shakira, poder. A més, va ser curiosa, si més no. Hòstia, però és que a més... dono molta importància a les sobretaules, no? Perquè no crec que és tan important l'acte de menjar com el que passa al voltant de la taula quan menges, i les sobretaules són un element clau. Per tant, les sobretaules més divertides són aquelles que no caben, és a dir, no?, que les que enganxes amb un sopar després. I ara, hòstia, ara m'has enganxat així en fred. Sobretaula divertida. Hòstia. Jo per això em costa molt, no sé si serà el teu cas dels restaurants, els restaurants amb torns. O sigui, totalment, no pot ser. Els restaurants amb torns... No. Jo ja entenc que amb el Covid passés, perquè al final el Covid doncs no podies tenir el 100% dels comensals i es havien de fer com malabars per poder seguir que el restaurant no perdés diners, no? Però, hòstia, quan hi ha tres torns per dinar... No sé, tu, deus tenir torns, no? No, jo no faig torns. Ah. No. Vols dir el mateix servei. Clar, clar. O sigui, pot torn de migdia i torn de nit. Sí, però clar. No, però hi ha restaurants que et diuen vine a la una perquè a les tres tinc el segon torn. Sí, depèn. Jo moltes vegades segurament anirà molt associat al preu que estàs pagant. Clar. I segurament necessites fer més facturació quan tens un preu més reduït perquè sigui perquè òptim el negoci, no? I aleshores fan dos o tres torns. I altres que no els fem, però a mi em molesta, perquè és això que diem, el de les sobretaules. Hosti, que quan et port... O sigui, jo entenc que si són les 6 de la tarda t'han de fer fora d'un restaurant. Jo ja ho entenc. I fins i tot a les 5. Sí, a les 5. A les 5, a les 5 t'han de fer fora. A les 5 t'han de fer fora. Però quan et porten el compte allò, dius a les 3, dius... T'interromp, no, s'acaba... Però això, el plantejament hauria de ser, i potser ja em donarà la raó, és més mirar cap a dalt els que manen. Vull dir, quan fas tu unes lleis tan estrictes i tan encorsetades, el que hi havia abans als restaurants, que era la sobretaula, primer, òbviament, i molt ben fet, el tabac va desaparèixer a les taules i als restaurants, que era un factor que ajudava que hi hagués després consum de destil·lats i altres coses, i aleshores, clar, s'allargaven molt les sobretaules i en parlàvem fins i tot els restauradors de migdia a nit, clar, perquè el client havies de dir a les 8, senyor, és que començarem a treballar d'aquí una hora, no? Però era clar. Com era. Però després també tens que complir unes certes normes, que és pues, els horaris, tot això, tens clar. Un personal que no el pots estirar, perquè no es pot estirar. Okay. Aleshores s'ha de ser conscient que el restaurant... I jo crec que fem un favor immens a les cocteleries, als rooftops dels hotels que tenen aquests serveis, i que tu, quan la gent acaba de dinar o de sopar, pot anar a un lloc a prendre una copa. Perfectament. Sí, sí. I si la gent ha fet química, la sobretaula, no passa res per un quart d'hora després estar en un altre lloc. Però jo crec més les sobretaules a casa, no? A casa. Sí, també és veritat. Són les més xules. Allà tallarga sense problema. Si pot ser, si pot ser que no sigui casa teva, jo també ho prefereixo. Molt millor, no? Que estic amb tu. Jo prefereixo, a casa meva, no? Que és petit, sempre dic que, no, que és petit. Quines tres coses li exigeixes a un restaurant? Un, producte, és a dir, el menjar ha de ser bo. Vale. Dos, segurament va vinculat amb això, és a dir, servei, no? O que d'alguna manera estiguis a gust, no? Que estiguis a gust, i atmosfera o clima, és a dir, que hi hagin racons en el restaurant, pel que dèiem ara, no? Fred, perquè, no? Exacte, que convidi a la conversa, no? Un cop més, però el que passa quan menges, no? El menjar és tan important com la conversa que generes, llavors que estiguis en un lloc que fomenti la conversa, que estiguis a gust, que passin coses, que parlis de coses que comparteixis. Què no falta mai a la teva nevera? És molt avorrit, però iogurt de soja i llet d'avena. Sí, que és avorrit. Mira. Sí. És molt avorrit. És molt avorrit. Avorrit. Però quan et veus la bueno, iogurt, llet, si no esmorzes? Bueno, és que no la prenc jo, és el meu fill. Per això n'hi ha sempre, això no pot faltar. No I gelat, pot faltar i gelat perquè... al congelador. I gelat al congelador. El congelador seria gelat, sí, sí, sí. Sí, sí. Les teves postres preferides? De postres, soc molt de postres. És a dir, molt de postres. Et puc dir el colant, et puc dir la crema catalana, la torrija, els carquinyolis, el mel i mató, què més? El o sigui, tu no et saltes, biscuit. Tu no et saltes no, les postres. No, mai a la vida. No dius, jo faré cafè mai a la vida. Postres. I és més, només començar a sopar. Em fa una il·lusió saber que allò s'acabarà amb postres. Sí. Sí, no. Jo de les que es miren la carta per assegurar-se, no? Després, que hi ha postres. Que... No, i a més m'asseguro que tothom em demani per poder provar de tot. O sigui, em flipen les postres. I els mochis, no creus que ja estem a
abusant els també de sabors. Els mochis, veus? No hi entro, no hi he entrat mai, els mochis. I què fas? Mira. Trufa de té verd? Trufa de té verd. És que no falles. Flipa. No, em flipa, però... Li he vist la cara, eh? No, però saps què em passa? No, no, saps què em passa? Que les faig, tot i que sé que si menjo trufes de té verd, no dormo bé aquella nit, perquè jo no prenc cap estimulant, clar. Zero. Llavors, clar, et fots a les 10 o a les 11. Clar, no, no, ho noto i tant. No, no, m'altera. Què? Pren les de xoco i sake. Xoco i sake. Ja, és veritat, sí, és una alternativa. Sí. Passa que normalment et venen combinades, ja. No? Llavors ja, no me'n puc estar, o sigui, jo si les tinc allà me les foto. I tu no pots dir no. No, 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 unes trufes de té verd, no. Corredor de la mort, últim plat abans de morir. Mm. Quin seria? Uau. Hòstia. És que és molt complicat, eh? És molt complicat. Aquesta... És una molt crema de coliflor, poder? Mira, jo crec que en aquest cas no. Excepcionalment, Xavier, excepcionalment... Perquè crec que, hòstia, en aquest moment, i em situo en aquest moment, que és bèstia, emocionalment, parlant, és molt, molt fotut aquest moment. Jo crec que voldria reviure, no? És a dir, un viatge, no? A través de la vida, no? Del que has viscut, i jo crec que berenaria una ensaïmada d'aquestes cruetes ensucrades del cafè en el meu poble, Matadepera, que la recordo com si fos ara, amb xocolata desfeta. És que ets molt de dolç, eh? Molt de dolç. Jo pensava que eres més de salat, eh? Molt de dolç. Però està bé perquè molt, molt ha fet una referència a la memòria. Clar. I clar, és super... Jo pensava en el mateix quan li fos la pregunta. Jo pensaria en un plat de la meva àvia o de la meva mare. Exacte. O aquests que tinc que em van fer decidir fer cuina. Dedicar-te a això. Exacte. Quin seria? Quin seria? No, però jo la meva àvia... És que jo... El problema és que la meva francesa vivia a Perpinyà i les pares, els avis del meu pare estaven aquí a Barcelona. I quan anàvem a Perpinyà ja vivia amb un setè i jo, quan entrava a l'escala, ja sabia si havia fet cuscús o havia fet un rostit de vedella blanca. Havien viscut a Algèria durant la guerra i venien amb tot aquest bagatge de la cuina aquesta especiada de la conca mediterrània a part d'Argelina, no? I clar, a casa la meva àvia feia una quiche com feia un cuscús. Oh, wow. I clar, això era brutal. I per tant, tu demanaries un plat d'aquests. Sí, és que els tinc gravats. Els tens per memòria olfactiva. I els tens, o sigui, els fas? Sí, vull dir, tens la recepta original de la teva àvia? La meva mare deu tenir... La teva mare tenia... Encara conserva, sí. La recepta. Sí. Tens més preguntes o no? Què ens cuinaria si vinguéssim a casa? Ah, clar. Cuino poc. Però allò que dius, hòstia, convido... Us treu uns iogurts de soja? Us convido vosaltres dos, aquest dia m'estiro. No, no, aquest dia em preparo i m'hi poso bé, eh? Perquè en parlarem el següent episodi, clar, eh? No, no, clar, clar, per això, no, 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 aquí... No, jo crec que us faria... Jo no l'he fet mai. Bueno, però... tira't a la piscina, home, igual. Conillet d'Índies podem ser. És que no sé per què m'ha vingut al cap. Jo no l'he fet mai, però us faria un arròs de botifarra, bolets i escarxofes. Jolín. Què us sembla? Per primer cop, eh? Per primer cop. L'he vist molt fer, però el faria jo, aquesta vegada per vosaltres, evidentment. Va bé? Jolín, va bé? A jugar. A mi em sembla increïble. Sí, anem a jugar, totalment, no? Però la Marta portaria el vi o portaria una miqueta... Ja jo portaria les postres. Ja ho podem fer a casa teva. No! És molt petita. No, és que la veritat és que és molt petita. Saps com estan els preus a Barcelona? Sí. Són pràcticament... no es poden. Tens algun projecte, ara ja fora de la cuina, eh? Sí. Que puguem tornar a veure a la tele o no? Bueno, en tinc un de... Què? Sí, un per TV3. Sí, sí. Bueno. Un per TV3 que es dirà... Però això no ho sap ningú? Que es... No, no, és que acaba de passar. Acaba de passar. Enric, tira això d'exclusiva. Exclusiva, eh? No tenim. Bueno, aquesta última crida que ha fet TV3, sí. Hem presentat Dopamina, que és un programa que el que fa és de ciència i cultura. És a dir, explora què passa dins del cap quan tu t'exposes a la cultura. Vale. Sigui teatre, sigui dansa, sigui... Ah, llavors és un programa de ciència i cultura. I està tot gravat? O no, no, no hi ha res gravat. No hi ha res gravat. Comencem en breu. Tinc la reunió amb TV3 a divendres que ve. Però ja us ho han acceptat, eh? Sí, vull dir, no ho podem agafar. Això ja no podem... No, pobre de tu. No, no, t'imagines? Llavors... M'he quedat sense l'arròs. Vale, per tant, això és ja pel setembre, potser. Exacte, jo crec que això... Sí, començarem a produir setembre. Setembre-octubre. Sí, sí. Mira quina bona exclusiva ens he vendut. I un podcast, també, que li he preguntat abans. I un podcast amb Juno House, estem fent. De què? Ties amb molt power, o sigui, de dones, de científiques, de metges, d'escriptores, de cineastes, d'arquitectes, de fotògrafes, de ties quan patat fort i que ens expliquen, i és un recorregut a través de la seva vida, no?, per inspirar també a... T'anirà molt bé posar-te el dia de dones. Sí, ja ho sé. L'escoltaré, t'ho prometo. Viviana, no ets gaire cuinetes, però d'anar al mercat, sí? D'anar al mercat, normal. Quan algú diu normal... Normal vol dir que l'últim cop que el va visitar... La pitjor paraula del món, eh?
productes de temporada no... No controlo relativament, però em pots fer el test, si vols, eh? No pateixis, no te'ls explicarem ara nosaltres. Sí, jo crec que sí. No? Passem a plat fort, ja? El plat fort. Andreu, males notícies. Seguim amb males notícies. Seguim amb males notícies. És que són mesos dolentíssims. Són mesos molt dolents. Mes de març continuen sent coses verdes, d'aquestes que a tu t'avorreixen moltíssim, sí. De les carxofes i els calçots del mes de febrer. Sí. Ara li sumem. Què li sumem? Espàrrecs, veus? Fava tendra, sí, i espinacs. Bueno, mal son. Però també comença l'època del seitó i del llenguado. És una bona... Ja comencem? Saps aquesta cosa que t'ho has dit abans, de març comencen a haver-hi coses? Ja t'ho he dit. Ja ens acostem al mar. Ja estem. A mi acostar-me al mar... Posem per cas que tu haguessis de fer plats sexis amb això, amb aquestes coses verdes. No, tu com ho veus? No, sí, però... No. Em sembla menys sexy que anar amb ulleres i tub d'esnorquel. És una cosa terrible. No es pot fer. Sí que es pot. Sí que es pot. Com perquè es pot, tenim assegut aquesta taula el rei de les verdures, segurament de les poques persones capaç de fer-nos salivar amb llegums i hortalisses, és el Xavi Pellicer, al capdavant del restaurant amb el mateix nom, a pocs metres de la Pedrera, just allà al carrer Provença, on aposta per atenció l'anomenada Healthy Kitchen. Healthy es diu així, eh? Cuina saludable. Cuina saludable. Sí. No, però Healthy Kitchen... Però queda més internacional. Ven molt més. Sí. Que... Més de la Pedrera, eh? Tu diràs allà. Pensa que tenim bastants estrangers i ho identifiquen fàcilment, no? I està bé. No, però hi ha tot un sentit amb tot això, vull dir, si vols en parlem després. Ara t'ho preguntarem. El Xavier ha treballat a moltes cuines d'arreu, de renom, a l'Arsac, també amb Jacques Maximin, ho he pronunciat bé, a França, ha estat al capdavant de Can Faves, de l'Àbac, i ara té el seu propi projecte personal amb un menú degustació que es podria titular en majúscules Les verdures no són avorrides. És el títol del menú. Pots trobar pastanaga a la brasa, pèsols de llavaneres ofegats, o patata i mongeta, que tu dius... Tal qual, però és un plat, aquest és un plat. Patata i mongeta, el tens en el teu... I és dels més celebrats, és que, clar, l'Andreu jo no m'ha anat, però els he llegit. D'aquesta temporada és un dels plats que està tinguent... Bueno, al final, és el que parlàvem abans, és molt xocant que tu el tastis i la gent automàticament tiri enrere, no?, en memòria de casa, no?, i es trobin el plat de casa, de sopar, d'un plat, patata i mongeta bullida que s'ha menjat aquí a Catalunya, entenc, i a la resta d'Espanya, però aquí a Catalunya... Jo almenys menjava quasi dues vegades a la setmana. Sí. I aquell final amb la patateta aixafada amb oli, d'oliva i el trosset de verdura que havia quedat, doncs allò és el que et recorda quan menges aquest plat, que està fet amb tres textures perquè de mongeta, i després la patata són uns gnocchis, però que no porten ni farina ni ou. Són gnocchis vegans. Porten cuzu, que és una arrel que permet donar-li consistència a la patata en forma de gnocchi. I aleshores, quan tu menges amb cullera això, clar, la gent... Clar, és molt maco de presentació, hi ha innovació, o sigui, sembla una patata, però és tradició. Però sembla una patata i mongeta quan la veus, o no? O només quan la menges? No, només... Si, perquè ho dius, però... Vale. Si no, no ho sé. Si diguéssim gnocchis de patata... Vale. Pues, també colaria. Amb textura de mongeta. És que la paraula textura agrada molt en els restaurants, eh? Agrada molt la paraula textura. Quan ho he dit, a mi no m'agrada. Però... Ja, però ho has dit. No, perquè recorda molt que està bé, però és això, desconstruir, no? Tres textures. No, al final, el que sí que proposem, tres textures. Una que és una emulsió, l'altra és blanquejada, o sigui, escaldada per mantenir el cruixent, i l'altra és crua. Crua, eh? Sí. La mongeta tendra crua. Però clar, hem de partir de l'origen del producte que consumim. Com deia la Viviana, una de les coses que més li interessa d'un restaurant és el producte. Clar, bueno, el primer que ha dit és el producte. Sí, sí. Entenc que per mi és la meva vida. Si no tinc producte... No cuines. No, és que no puc expressar-me com jo sé expressar-me amb la cuina. El primer cop d'ull, jo encara una mica mentalitat de nen de 12 anys, vale? Les verdures a mi, com ja he dit, em destiren com avorriment, com el dia... O sigui, a mi quan els meus pares em deien, hòstia, doncs per sopar quan tornis de l'entrenament de futbol hi haurà patata i mongeta. Jo aquell dia ja ho passava malament a l'entrenament. En canvi, quan em deien hi haurà espaguetis o arròs a la cubana, hòstia, jo sortia, em dutxava superràpid, vale? I jo tenia ganes segons el que hi hauria. Vale? Llavors, d'on et ve aquesta passió per les verdures? O sigui, és que no ho entenc. Bé, és que a mi, quan era petit com tu, també em passava el mateix. Però això és una evolució de la meva vida, és un canvi de consciència molt en part per la desaparició d'en Santi el febrer del 2011,
i que això em fa veure la vida diferent, em canvia els paràmetres del que estic fent, no? I reconnecto amb gent del voltant de Sant Celoni, sobretot el Joan Salicru, que estava a Igurguina, 7 quilòmetres, que és productor biodinàmic, i a través d'estar amb el camp parlant amb ell i tastant coses en el camp directament, tinc necessitat d'entendre millor el per què aquestes verdures que té són tan diferents a la resta de les que he provat jo. I a partir d'aquí, pues, estudio un any d'agricultura biodinàmica, connectar amb l'antroposofia del Rudolf Steiner. I, què és i agricultura biodinàmica, perdó? Diguem-ne que és la més neta, diguem-ho així. O sigui, la biodinàmica es basa en l'observació, és el que feien els avis abans. I una creixent, no plantis alls perquè la terra, l'energia va cap amunt, te'ls tornarà. Si vols plantar, hem de creixent que l'energia va cap a baix, no? Cap al microcosmos. Al final hi ha holística, sí, hi ha antroposofia, sí, hi ha... Jo tenia, i ells parlen d'energia vital en els vegetals, i aleshores jo tenia necessitat d'entendre què era aquesta energia vital. I existeix, eh? Sí, sí, és real. Jo tinc verdura que toco i vibra, i altra que no vibra. Hi ha verdura morta i verdura viva. Això és com tota la vida. Una planta és un ésser viu. Potser no té un sistema nerviós central, però hi ha el Mancuso, un italià que escriu, Stefano Mancuso, em sembla que és sobre també la relació de les plantes entre elles, les energies que van, i que, bueno, i que la sàlvia, i que bueno, pots trobar sentits, no, a coses. Està clar que no parlen, no criden i no senten de la mateixa manera, però sí que és un element que es viu i que ingerim. No, és que m'has deixat sense paraules i em costa. No. Està flipant. I és estudiant. Bueno, si vols parlem de pizzas, però... No. Perquè de pizzas ja ho sé tot, pràcticament. Vull dir, que m'estàs... No, però això... És que aconseguiràs, crec que pots arribar a aconseguir que m'agradin les verdures, eh? És que t'han d'agradar. Bueno... T'han de formar part de la teva dieta. Al final, si vols equilibrar el teu organisme... No, si ja formen part, el que passa que formen part d'una manera com... tinc una batalla, però és igual. Però això hem tingut tots de petits. Però arriba, no arriba petit, un moment, clar, aquest no és el problema. Petit, he de madurar. No, però potser és que sí que encara ets petit. Ah, potser que aquest és el tema. Quan facis els 34, igual és, no? Però sí que arriba un punt, no? Jo crec... A mi tampoc m'agradaven de petita les verdures. Jo crec que ens ha passat a tots. I que arriba un punt d'inflexió que et comencen a agradar. Suposo que perquè entens i prens consciència que t'has de començar a cuidar, i a partir d'aquí busques la manera, no? I t'autoconvences de menjar-ne. És que jo, per cuidar-me, el primer round va ser tornar-me vegetarià i vegà. Tu ets vegà? No, però estudiant agricultura biodinàmica vaig anar a caure, vaig conèixer la Ayurveda, la medicina ayurvèdica índia, vaig conèixer l'Àngela Sant al Figaro, i aleshores vaig estudiar nutrició ayurveda perquè anava lligat. I per fer jo pesava a l'època 110 quilos, era després de un mig any o així, després de la mort d'en Santi, no? I no estava bé, i necessitava fer un canvi. I quan vaig connectar amb tot això que estava fent, que m'omplia molt a nivell també intel·lectual i a nivell personal, amb els canvis que estava fent, quan vaig fer 5 setmanes de detox, perquè l'Àngel em va veure i em va dir, vine a veure la consulta sense conèixer-la, i em va fer una radiografia, que em vaig quedar flipat perquè les va encertar totes, vale. I em va tastar amb el pols i va mirar els òrgans i tot, i em va dir, tio, estàs que te'n vas a l'ollo, tu mateix, amb el ritme que portes és destinat a malaltia, no a bona vida. Jo et puc ajudar, com? Pues jo et donaré directrius i les has de fer tu. Això quina edat tenies? No, tenia 56 ara, el 2012, treu-li 13 anys, fa 11 anys. 11-12 anys, sí. I allà és on veus clar que el teu projecte personal ha d'anar per aquest camí. No, aleshores, fent aquesta dieta per mi, jo em cuinava el menjar per mi, perquè les altres menjaven el de sempre, i jo m'havia fet només vegetals. Clar. Un restaurant de 3 estrelles gastronòmic, tenia molts mitjans, i jo em feia un menjar i la gent deia, quina pinta que té això, xef, a mi... Jo també voldria menjar això. I jo menjava, i clar, vaig perdre 13 quilos en 5 setmanes. Em vaig posar a estar guai, em vaig sentir superbé. Vaig fer un canvi radical. I vaig descobrir, fent això, fent-me el menjar a mi, que els xefs d'alta gastronomia no estaven donant-li el valor que mereixien les verdures, que tenien molt més recorregut del que estaven fent. I vaig començar a fer un primer menú biodinàmic, vam seguir els quatre elements de la biodinàmica, vam seguir tots uns paràmetres per crear el primer menú que vam fer de verdures a Can Faves. En paral·lel també teníem el record amb Santi i tal, però vam apostar per aquesta línia de cuina, no? Que era molt territorial, que era tornar a estar amb tot aquest eix dels volataires de la zona, dels pagesos, de la gent que estava involucrada amb el territori, que al final és el que representava Can Faves, no? La cuina aquesta més d'arrel, més d'identitat, pues, cuina catalana, pues, reformada, avançada, digue-li com vulguis, no? D'on et ve l'amor per la cuina? És aquestes olors que deies, que senties a casa? Jo el que sé,
que amb 13 anys deia que volia ser cuiner. Amb 13 anys ja ho deies? Sí. Clar, que els nens volen ser futbolistes o... Vull dir, jo volia ser futbolista, no sé per què generalitzo sempre. M'agradava cantar, que no canto bé, però no? M'hauria agradat potser cantar o ballar, perquè també m'agradava, però... Més que cuinar? No, però penso que la cuina, aquest fet de tindre la part espanyola o catalana i la part francesa, clar, jo flipava. Quan anava a veure l'àvia i menjava una truita feta amb mantega, o aquí la fèiem amb oli d'oliva... i deia un ou greix i no té res a veure. O sigui, té res a veure. Són dos plats diferents, entens? Llavors jo deia, coi, i per què aquests els agraden aquests gustos i en aquests els agraden els altres? I de petit se t'obre aquesta curiositat, no? El 2018 el teu restaurant va ser reconegut com el millor restaurant de verdures del món. És una de les fites que tenia quan era petit, perquè em vaig posar com a objectiu ser el millor cuiner del món. O sigui, això és la pregunta que volia fer. Això ho vas buscar? No, però crec que la vida, he fet uns llibres, he tingut nenes i he aconseguit un dels meus somnis. Ja però està, no tu, però no tothom que de petit diu vull ser el millor del món d'una cosa ho aconsegueix, em sembla una cosa. He sigut sempre bastant competitiu, m'agrada. Jo quan jugo per guanyar. No jugo per jugar. Però quan jugues contra tot el món, és una mica més complicat. No, però no es tracta d'això. Al final és una guia que té uns paràmetres i es fixa en el que tu fas i et reconeix una feina. Jo no veig això de primer, segon. Les llistes m'incomoden, no m'agraden. No, jo hi crec amb això. No hi crec amb llistes de 50, de 100... Saps la de restaurants que hi ha en el món per classificar-ne? Al final tot això forma part d'un sistema que està bé, que no t'ho compro amb això. Però surts a totes les llistes, tu. Vull dir que, a més... Perquè jo faig una cosa singular, i les coses singulars al final en la societat tenen petjades si tenen una mica de repercussió. N'hi ha algun altre aquí a Barcelona que es dediqui això i tu diguis, mira, doncs aquest també està bé? N'hi ha molts que treballen amb verdures. El que fem nosaltres no hi ha gaires, per no dir que ningú. Cap. No. Com ho veu celebrar això de ser el millor restaurant del món? Com es celebra? Amb l'equip, al final és un orgull per ells, els dona motivació per seguir apretant, no? I seguir indagant i pensant i tastant i programant planters per l'any que ve per poder oferir un plat que sigui la bomba, però no exigint mai a la terra el que no et pot donar. Sempre estem nosaltres com tu, mirant el temps a veure si nevarà davant de casa o jo estic patint perquè si fa molt de fred la setmana que ve potser tenim un delta baix de producció. Jo visc local. Clar. Hòstia. Clar, ja fa 3 setmanes va haver-hi unes gelades extraordinàries, sí. I totes les carxoferes i els pèsols del productor meu, que és ecològic, se'ls van cremar. Clar, ara que estem pensant que rebroten, que han passat aquestes 2-3 setmanes i torna la planta a agafar, si torna a fer una gelada... Això fa que hagis de revisar el menú i la carta, per tant, cada setmana o cada cert us d'anar adaptant al que, al que hi hagi. Però ja ens agrada això. És viure amb la realitat. El català, cuina, doncs. És que jo crec que el que fèiem abans de dir trucar al proveedor i dir vull demà 25 pastanagues de 15 centímetres i de 2 de centímetres de gruix, entres en el món de voler comprar una cosa prefabricada. Si tu t'estimes més lo natural... Pues és com això. Jo sempre he dit, a mi les dones, que soc una persona que m'agraden les dones, sempre he dit que una dona maca t'ha d'agradar quan al dematí està al costat del teu llit, sense pintar, sense arreglar ni res, i es gira i dius, hòstia, la tia més maca del món. Això és la bellesa, entens? I les verdures són com són. N'hi hauran de més petites, de més botorudes, bledes n'hi han de vermelles, de roses, de taronges, de blanques, no sé, molts colors. Sí, sí, les pastanagues passa el mateix. Per què ens han marcat estereotipar en els lineals que això és taronja, això és verd i això... Clar. Els cromatismes són guais. Li puc fer una última pregunta? Sí. És que tinc moltes ganes de fer aquesta pregunta. És la primera que havia ficat, eh? Quin és el menjar guarro que més t'agrada a tu? O sigui, allò de dir el calòric, aquell de dir uau. Jo sóc una mica com la Viviana, quan tiro milles... No et prenes ni d'allà. Allò que diguessis, hòstia, un plat de pizza o... No, gluten, últimament no puc menjar-ne molt perquè m'infla, estic, no sé, en una fase que amb el gluten tenim unes diferències. Però sí que cada any, un parell de cops, em vaig a menjar un Frankfurt en aquest lloc tan famós de Frankfurt de Barcelona. Perquè de molt petit ja hi anàvem. Una altra cosa que torna a passar. No, però és que el gust aquell de... I veig aquelles planxes amb el greix i tot, allò... No m'incomoda. És que el menjar té una cosa molt nostàlgica. Molt nostàlgica. Els olors. Sí, sí, el gust. És que és memòria. És memòria. Última. Ara acabo jo. Què has après d'altres cuines que no volguessis replicar la teva? La manera d'organitzar-te, de treballar?
Jo és que he sigut bastant... No, jo ja he après amb chefs de molt de nivell i molt estrictes i molt dintre la norma, molt militar, que és el que eren abans les cuines, i he après a desaprendre això per ser un cuiner que avui en dia treballa des de l'empatia, des del no cridar, des de valorar la gent que tinc al meu costat, i que m'hagués agradat aprendre-ho abans, perquè al final m'he adonat que tindre gent amb por al teu costat tremolant pues no els ajuda a millorar, i aprens a col·laborar i a estar amb tu. I al final tenen més por de tu que no pas apropament, i el que es tracta és crear espais de treball on hi hagi comunió, on tothom pugui dir la seva, on hi hagi el respecte pel càrrec de cadascú, però sigui natural, no cal imposar-lo perquè portis un uniforme, uns galons o un barret, m'entens? Al final es tracta de respecte, es guanya amb els fets, amb ensenyar i que la gent et segueixi. Vas patir a destatger una mica? No, jo cobrant patia. D'estatge no, perquè vaig fer un primer estatge a Arzac, que per això surt Arzac, i va ser dels llocs on vaig aprendre més, perquè jo era un tiro pelante. Quan deien, tinc un mero de 8 quilos, qui vol filetejar? Jo el primer que aixecava el braç era jo. Això no, va així, eh? Això, no, entra un mero de 8... Quan el Fernando Bárcena va fer aquesta acció, la gent es va quedar com acollonida. I jo vaig dir, jo. I et guien, no? No ets el millor que facis, però si no fas el primer, pots veure que facis el segon. Quedaràs l'últim cap. Escolta, està molt bé menjar? Està molt bé menjar, però s'ha de veure. Tu saps que s'ha de veure, eh? Obrim ampolles, va. Vi a taula. Que no és la Marta Clot, avui la que tenim aquí. Ah, no. No. Qui és? La guanyadora de dos premis que tenim aquí. Ha guanyat aquí. Dos premis? Sí, dos premis per a denominació d'origen Catalunya com a la millor prescriptora de cultura del vi i català. Bueno, aquí la tenim, eh? Un aplaudiment, sisplau, per favor. Aquí la tenim. Però... Molt fort, aquí molt tothom fort. El millor restaurant. No guanyo res mai. Mai he guanyat, però ni dels Jocs Florals. Ni dels Jocs Florals. Bueno, però això és escàndol. Jo crec que aquest programa ens donarà un premi. A veure. Té pinta, té pinta. Demanant-lo ja de micro i tot, exigint-lo. No, ha de ser un Ondas, ni que sí. Hòstia, estaria bé. Dale, va. Què? Marta, primavera, temporada de vermutets? Sí, arriba el bon temps, època de terrasseta, que digueu al principi, i un bon vermut, doncs, sempre entra de cony. I llavors avui farem una mica de repàs de què és el vermut, perquè hi ha una mica de confusió en quant a com està fet aquest licor, no? Que hi ha gent que es pensa que és un destil·lat, doncs no és un destil·lat, és un licor, un vi base aromatitzat a base d'herbes aromàtiques. Una mica d'història, que crec que és interessant puntualitzar una coseta, vale. I llavors també uns vermuts que val la pena descobrir i tastar, d'acord? Vale? Vale. Llavors, comencem amb què és el vermut. Doncs és això, tenim un vi base que aromatitzem amb un seguit d'extractes, d'herbes aromàtiques, espècies, arrels, etc., que deixem infusionar amb una barreja hidroalcohòlica perquè treguin aquests gustos i aquests aromes. Llavors, un cop hem infusionat aquestes herbes, el que fem és combinar-les d'una manera que cada elaborador té com la seva recepta secreta, vale? Sí que és veritat que la base una mica del vermut seria la herba donzell, que és aquesta que li dona l'amargor típica del vermut. Sí. Doncs una vegada tenim aquesta recepta d'herbes aromatitzades mesclades entre elles, ho barregem amb un vi base, que normalment és blanc, vale? Llavors, això ho barregem i li afegim una mica de sucre perquè sigui més dolcet. Llavors, ara tindríem un vermut blanc. El sucre és el perill aquest que passa tot sol. Bueno, jo crec que el perill és l'alcohol, també, sí, perquè no. Hi ha gent que jo et venia a la botiga que deia sucre, aquest vermut puja molt, i dius, bueno, però quants te n'has fotut? Bueno, perquè no t'enteres, el vermut és una cosa que és sí, que vinga... Entra superbé. Com els gelats de la Viviana, vull dir que és un... I amb gel o sense gel? Ah, mira, això ho volia deixar pel final, però ja que ho dius... Foli, no, la pregunta és... Endavant amb el tip. Què doncs, mira, si vols degustar-lo així bé, per saber quin gust té i vols fer com tocaria, etcètera, fred de nevera. Va. Ara, si estàs a la terrasseta, pues, amb gel, llimona, si és vermut blanc, taronja, si és vermut negre, i un parell d'olivetes. Sí? No? Què us sembla? A tu t'agrada, eh? Però pocs llocs però, ho tenen a la nevera guardat, sí, clar. Sí, sí. Però a mi, per exemple, m'agrada de nevera sense gel, amb copa, sí, guai. Clar. I després, si estic en terrassa,
l'únic hàndicap que trobo amb el gel és que te'l beus més ràpid i repeteixes més vegades. Mm. Vas a dinar després del vermut pensant l'últim sobrava. Sí, sempre passa això, l'últim sempre sobra. Mai ho fas correctament. El vermut, per això, conceptualment, és com la millor de les fases, no? Perquè tot està per venir. No tens encara per davant el dinar, la sobretaula, la tarda... És que si comences el dia amb un vermut, jo crec que... Tot anirà bé. I quants vermuts s'han convertit en dinar? Total. Doncs llavors això, quan tenim aquestes herbes aromàtiques barrejades amb el vi base, que normalment és blanc, i el sucre, tenim el que és el vermut blanc. ¿Vale? Llavors, com és que que fa que el vermut negre sigui de color negre? Doncs és perquè li afegim carmel. Un carmel que llavors fa que aquest vermut agafi aquest color més fosc. ¿Vale? Llavors, ara tindríem el que serien vermuts joves, però llavors què podem fer també? Doncs agafar aquests vermuts i posar-los en barriques, per exemple, i llavors tindríem el que seria el vermut reserva. Vale? Que estic segura que molts de vosaltres l'heu tastat. Fa pinta que deu ser millor, no? És més gustós, és més potent en boca. Vale? I llavors, cada elaborador té 1.000 variants, que depèn de quin vi base utilitzis o quina herba potencis, etc, tindràs un resultat o un altre, no? Com tot. Al Xavi li encanta el vermut, no? Sí, s'està veient. Jo tenim una norma, tinc poques normes al restaurant, però una d'elles és el diumenge, perquè nosaltres obrim al migdia. Jo sempre faig l'arròs del migdia pel personal, faig dos paelles, no? Diferents, cada diumenge. Però a 3:15, l'Anna, de Regulitze, la meva sommelier, té l'obligació de portar-me el vermut del diumenge, el dia del senyor, el senyor pren vermut. És una mica una conya que fem, no? Amb el meu cap de cuina, no? Fem el vermut, i a vegades extensiu a tothom, però per norma jo dic que estic a casa meva, m'agrada fer un vermut el dia del diumenge, ja que treballo, no vull perdre'm aquesta tradició. O sigui, tu només tens el dilluns de vacances. No, de vacances tinc 5 setmanes a l'any. Bueno, vull dir... M'ho has deixat. No tant, m'ho has deixat. Descansem diumenge al vespre, dilluns i dimarts. Sí, fem 2 dies i mig. Molt bé. Sí, està molt bé. Per el món de la restauració està molt bé. Més coses del vermut. Vale, llavors també, ara tocant una miqueta d'història, ara que ja tenim clar una mica com es fa el vermut, doncs en tema d'història es diu que el vermut remunta als seus orígens ja a l'antiga Grècia, o sigui que fa moltíssims anys que començàvem a fer aquests licors amacerats amb herbes aromàtiques, però sí que és veritat que el vermut, tal com l'entenem avui dia, el vermut negre representa que l'origen està a Itàlia, mentre que el blanc estaria més a França, però què passa? Que els catalans, amics i amigues, també vam jugar un paper molt important en la història del vermut. No, en la història sempre hem estat molt bé, perquè... però el que vindria a ser ara... A finals del segle XIX, Reus està en plena esplendor, és capital de l'aiguardent, i es registra la marca Vermut de Reus. Llavors, en aquell moment, comencen a sortir marques de vermut catalanes, com podria ser Izaguirre, que va ser de les pioneres, i llavors d'ençà cap aquí, doncs moltíssims elaboradors comencen a fer els seus vermuts, a presentar noves maneres d'elaborar, novetats, etc. I sí que m'agradaria destacar 3 vermuts que val la pena descobrir, jo crec, que són els vermuts Dos Déus, que tenen diferents games, que tenen blancs i negres, així reserves, també molt xulo. Dos Déus. Casa Mariol, que fa blanc i negre, teniu la vermuteria aquí a Sagrada Família. Vermuts Miró. I per acabar, el vermut Xalà, de coca i fitó, que si us mola el vermut, l'heu de tastar, perquè és un vermut blanc una miqueta diferent. Bueno, o porten polles algun dia? Sí, és que no em deixen. Hòstia. No em deixen. La pregunta serà... Qui em deixa? Aquí. La pregunta serà fins a quin àpat es pot seguir arrastrant el vermut, no? Perquè hi ha gent això, que no l'acaba. I va dir un altre. Hi ha el gran dubte de si cervesa o vermut. Ja sé que tu cervesa... Per això es diu l'hora del vermut, no? Sí. Però sempre hi ha aquell dubte, Jo sempre tinc aquell dubte. Jo no prenc cervesa. Oi que no? Com a base. Puc fer una de tant. Perquè t'infles, has dit. Sí, és veritat. A mi la cervesa m'encanta. Com no prenc cafè, però sóc teinòman. Ah, sí? Sí, jo cafè fa 30 anys que no em prenc de cafè. Bueno, tu... Té verd, estic fent tot malament. Que és més fort que la teïna que la cafeïna, però bueno. Però té verd és... Per això les trufes. Això, a les nits, no? Clar. Però bueno, ara estic amb alcohol free 2 mesos.
Ah, sí, però fins al 20 de març estic fent tu et fiques wow. períodes sí. com de guaret. Sí, clar. Eh? Fiques aquests home, períodes... És necessari. Ai, ja aneu fa molta sí, gent. Sí, pel cos, no? Home, sí, sí clar, per descansar una mica el fetge i... Sí, sí, no, s'ha de descansar. I sempre a l'any faig un, dos o tres mesos okay. sense alcohol. Quin dia tornes? 24 de març? 20 de març. 20 de març. Falta poc. Ho tornes? Ja, torno, diguem que... Ho tens molt marcat, eh? Perquè em vaig... Perquè poso un dia i poso una data. Sí, sí, sí. I potser després s'estira més. No? T'és fàcil. Però que fins al... És que és com tot. Prens la decisió, ho fas. Jo crec que tu ets com jo amb aquestes sí, coses. Sí, sí, no, no, també. Quan sí, decideixes sí. anar per sí, un sí. camí, és pel meu bé, no faig res que... És sí, que sí. quan vaig marxar a l'Índia 5 setmanes abans de la pandèmia, la gent deia, com, oh, jo no puc marxar 5 setmanes. Es van tancar i jo els deia, ara què? Clar. No, i tant. M'ho expliques? Millor escollir tu que no t'obliguin. Aquesta això és la lliçó. És veritat, escolta, anem a mirar què ens porta avui l'Andrea de la seva cultura pop. Cultura pop. Què? T'he portat un altre llibre. Encara no t'has llegit l'altre que et vaig recomanar? No, jo tinc molts llibres pendents. Tinc més llibres pendents que restaurants. Utilitzes per, no sé, falcar taules, fer coses així, no? Mira, t'he portat aquest llibre de només... No arriba a les 300 pàgines, però per tu deu ser bastant. Home, m'has venut com molt optimista. No arriba a les 300 pàgines. És un llibre que surt després de 2 anys de conversa entre el periodista i crític gastronòmic amic Marc Casanovas amb el cuiner Àlex Montiel. El llibre es titula, és una mica llarg, eh? No sóc un dels vostres, un cuiner a contracorrent, un restaurant icònic i la gran mentida dels xefs superestrella. Això és el títol, eh? Sí, és llarg perquè anava per reportatge, per article periodístic, però va acabar sent un llibre que l'ha publicat Ara Llibres. És un llibre realment molt interessant. Vaig començar com a fullejar-lo i me l'he acabat en aquest cap de setmana. Fa unes reflexions molt interessants sobre gastronomia catalana. Parla de la cuina d'avantguarda, dels perills de la cuina d'autor i les dificultats de posicionar-se en un restaurant familiar, que en aquest cas és l'Aram, que va tancar aquí a Barcelona, però com aquest restaurant intenta posicionar-se a la Barcelona preolímpica. N'havia sentit a parlar? Escriu molt bé, el Marc Casanovas. No, havia sentit a parlar, però jo sóc aquella persona que en els grups d'amics s'entera l'últim de les coses. Llavors... Tu saps, l'Aram, ell està al carrer Aragó. L'Aram estava. Vale, no sé. Jo parlo amb propietat perquè sóc més gran de la taula, però ells tenien un plat que era... Cresta. O les mil fulles. No, la tatent de carxofes que feien. Bueno, jo recordo, havia menjat algunes vegades, però recordo que ell també feia una cuina contemporània, però adaptada, però també molt amb el tema del producte. I si no m'equivoco, hi està Sant Sebastià, l'Àlex. Sí. Doncs això, el llibre explica aquesta història de l'Aram, el restaurant familiar de Barcelona, que va començar a arriscar en uns menús de migdia i que potser no estava... La gent no estava, o els veïns no estaven acostumats. Per exemple, són molt famoses les crestes de gall que feia farcides de pernil de jabugo i dàtils, no? Oh, wow. Sí, coneixem una mica els seus inicis com a cuiner, com aprèn a cuinar i amb qui i en quines cuines, després també com són aquests anys de lluita d'intentar tirar-lo endavant i com intentar fer sostenible aquest restaurant, i després l'última nit que l'Àlex Montiel i el Sergi Arola serveixen l'últim sopar pel Ferran Adrià i el Juli Soler per aconseguir treballar el bulli. Serà l'Àlex que al final acabarà treballant a la cuina del Vera Setegui. El llibre té molt bones reflexions perquè... Doncs això, parla del xef com a marca i, per exemple, té un capítol dedicat als drets d'autor dels plats, que jo d'això el desconeixia, no? Com pot ser que un plat sigui dels més coneguts de la gastronomia catalana i no quedi gaire clar de qui és l'origen o qui l'ha fet? Ho trobo molt interessant, això dels drets d'autor en el món de la cuina. Va haver-hi un moment que aquesta idea... D'aquest debat, drets, no? Sí, del debat. Jo crec que, sincerament, a mi no em preocupa, perquè venim de les... Per arribar a crear, si vols crear un plat teu, necessites un munt de tècniques i de coses que has d'adquirir. I absorbir, no? És com molt difícil, no? Jo crec que, i potser m'equivoqui, potser si la gent sent això, espero que no gaire, Que sí que ho sentim. No, però vull dir que jo crec que forma part molt més de l'ego, del cuiner, el fet del dret d'autor, que una altra cosa. Ah. Jo, com que l'ego ja li ha aparcat fa un temps, i crec que això... fa això, que hi hagi xefs molt més estrella que no xefs a la cuina, i que és una mica una de les reflexions que deu fer en el seu llibre, sense haver-lo llegit, però per el que has comentat.
És lícit, vull dir, defensar una cosa com passar de no donar l'importància, jo crec que això... És més una reflexió de l'autor que no del propi cuiner, i precisament l'Àlex Montiel va deixar aquest món perquè deia que tot aquest món d'egos i d'alta cuina no anava amb ell. Com es diu aquest llibre? No sóc un dels vostres, de Marc Casanova. No sóc un dels vostres, de Marc Casanova. Escolta, per acabar, passem a recomanar restaurants. Que, perdó. La propina de Time Out. Vale, el nou número de Time Out, que suposo que ja l'esteu llegint, vull dir, quan esteu escoltant això, ja esteu llegint la... A tu t'agrada la revista Time Out? Molt, m'agrada. T'agrada? M'encanta. T'agrada? Mira, fa poc vaig estar a les oficines. Jolín. En sèrio? Sí. Però fantàstic. Està dedicat al Japó, vale? Podem llegir sobre... És una mica especial Viviana, sí, és especial Viviana, vale, bé. Podem llegir sobre 12 espais on s'aposta per la cultura japonesa des de Barcelona, un reportatge de l'Ofèlia Carbonell, on no hi falta la brasa japonesa del Carlota Canella o el menú del Can Kenji. M'agrada molt, el Can Kenji. Sí. També parlen de llibreries japoneses i, no ho sabia, una botiga que hi ha aquí a Barcelona especialitzada en teles japoneses. Sí, i el restaurant que destaquen d'aquest mes és una taverna japonesa, però que... Callaré perquè així la gent vagi a buscar... Aquesta també la tinc apuntada. Vagi a buscar la revista. La tinc apuntada. No fem spoiler. No fem recomanem? Spoiler. Recomanem opció gastronòmica japonesa? Sí. Que vosaltres... Però que sigui un espai, el que vulgueu, espai japonès, de qualsevol... Jo ja el tinc. Ja el tens, mira, eh? Sí, tot teu. Uau, tot teu, va, comença, teu. Xavi, sí. Home, jo perquè, com que la Viviana ha dit que era tan amant d'aquests llocs, és un lloc que... Jo crec que una de les parts que no trobaràs és el servei i la confortabilitat màxima. Sí, bueno. Però crec que les mans de l'autor valen la pena. I és un que està... No me'n recordo el carrer, però saps on està el Cine Bosque? Perquè ens entenem per la República Argentina, quan pujaves... Sí. Quan bifurques Via Augusta i aquí, just aquí, que es diu Hitsomabushi. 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 Allà opera, no sé el seu nom, però sé el seu origen, d'on ve... el que va ser el primer sushiman que va estar en el Yamadori. Hòstia. Vale. I pensem que el Yamadori, al carrer Aribau, va ser el primer japonès, o dels primers japonesos, sí, japonesos de veritat, perquè aleshores tenien molts xinos, que després es van convertir en japochinos, que això també és una... Sí. Podries fer un capítol. Podríem fer un capítol. Sí, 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 perquè era... Bueno, xino-japo, sí, perquè eren, es van transformar. Però ell i ell va agafar això amb la seva dona i la seva filla, que els ajuda tant en tant, i fot, per mi, els millors sushis de Barcelona de carrer. Sí, eh? Com es diu un altre cop? Perquè és difícil. Hitsomabushi. Hitsomabushi. Viviana, que tu el deus tenir... Jo, és que en tinc molts, t'ho deuen preguntar molt, a més a més. Sí, no, tu, sí, m'ho pregunten molt. Si he d'anar a un japonès, a quin sí, he d'anar... Sí, m'ho pregunten molt. I m'encanta, donar consells i recomanar, i sempre faig preguntes per veure quin puc recomanar. Jo us diria, perquè no sigui un evident, Sato Itanaka, hi heu estat? No. No, però ja aniré aviat. El tinc molt pendent. Jo també el tinc surt pendent. Surt a la revista. Surt a la revista. Era aquest? No, és una altra. Vale. És una altra. Vale. Diuen que és fantàstic. Sí, diuen que és fantàstic. No hi he anat, eh? No, llavors, si no, sí que us diria El japonès escondido. Aquest t'agrada molt a tu. Sí. A tu, aquest... Pràcticament t'hi podríem trobar cada setmana. Pràcticament. Que sí? I et diré més, menjant el mateix. Perquè jo soc d'una manera que quan vaig als llocs... O sigui, quan m'agafo per una cosa, Pot ser que et portin els plats sense demanar? No, sempre. Ja, és que ja no demanes, demano. Tu no com demano. Si estiguessis a casa. Quin diries que és el plat estrella del japonès escondido? Bueno, és que el bo és que canvia cada setmana, perquè val molt el producte. Per això va cada setmana, per veure que hi ha nou. Però tot, o sigui, és un restaurant típic d'aquests que us deia que el producte és bo. Llavors, és que el sashimi de tonyina amb totes les seves varietats és espectacular. I és molt agradable per tenir una bona conversa, perquè encara que sigui de nit, per allargar la sobretaula abans d'anar a fer una copa, està súper. Que no ens hi trobem un dia. Marta, tens algun? Sí. L'altre dia vaig anar a Sant Sadurní d'Anoia a un restaurant que es diu Hatsukoi. Hatsukoi? Sí. Apuntem. Apunta, Andrea, sisplau. Per sortir. Sempre surt de Barcelona. I també tenien carta de vins catalans, o sigui que... Ella va mirar a la carta. Jo miro la carta que estigui tot controlat. Home, naturals, ancestrals. Ecològics i ancestrals. Ancestrals. Què t'ha semblat? Encara no l'he provat. Jo us en puc dir una altra? Sí. Perquè m'ha vingut al cap un d'un noi que és japonès, que va estar a Can Faves amb mi, que a més cuina, ve d'alta cuina gastronòmica, també fa, és japonès, que és el Suntaka. Suntaka? Sí, al carrer Brook.
Carrer Bruc. Sí, en Provença, pràcticament. Sí, sí, he vist allà. I aneu perquè cuina és superbo. Suntaca. Sí. Suntaca. M'estic tornant boja, sí, amb el Google Maps obert. Perquè té algun platet una mica, com la línia, si vols, línia Koishunka, el que fa l'Hideki, que ha fusionat una mica la Mediterrània amb la cuina japonesa, amb gustos, amb salsetes. Ell també, com que ve de fer cuina, alta cuina Michelin, doncs també té aquest toc. No té res a veure, eh? Quan dic això Michelin, ell no va amb aquest estil, ell és un restaurant japonès. Farem una llista. Però... Et sembla bé que et fem una llista? Tu l'havies de fer. Xavi, fem... Ah. Et sembla bé? Farem una llista. Demanes pel Mitsu. Demanes pel Mitsu. Tothom que demani. Andrea. Tothom que demani. Tothom que demani. De part de Xavi Pellicer. Home, no ho diguis amb antena, jo us ho deia a vosaltres. No, ah, però com el micròfon anava. El micròfon anava igual. No passa res. La cullerada, no passa res. Deixeu propina. Un descobriment molt, molt recent que m'agrada compartir, perquè realment penso fer un Viviana Vallvé, que si no em penso moure d'allà. Tres dues coses que més m'agraden en un sol espai, que és, han ajuntat una bodega amb sushi. És un sushi d'altíssima qualitat dins una bodega de tota la vida de Sant Antoni, amb els seus barrils de vermut i moscatell, i és el Grado Sushi dins la bodega Chiqui, que porta ja oberta des del 59 allà a Sant Antoni. Vale. Tu arribes, fas el teu plat de Hildes, després demanes un sashimi de peix mantega, tenen amb tartar de trufa negra, vale, un nigiri d'anguila, i si encara et quedes amb gana, pots fer una entrepà de llom i formatge. No em diguis que no és el millor pla. O sigui, brutal. Bodega i sushi en una. És que és bestial. Increïble. Vaig pensar, és el meu... Allà t'hi trobarem a tu. Realitat. Allà t'hi trobarem. Sí, bodega Chiqui. Allà t'hi trobarem. Allà jo tinc moltes ganes d'anar al Satoi Tanaka que recomanen a Time Out, i al Carlot de Careia també tinc moltes ganes d'anar-hi. N'hi ha un que m'agrada molt, però que no ve a ser japonès, que és el Casa Chica, que podríem dir que és asiàtic, que és d'allà... Poble Sec, és allò? Sí, que és Poble Sec. És Poble Sec, vale. Però després hi ha un que per mi és el japonès que més m'agrada, és el que més vaig, i potser, segur que no és el millor, però és el que més vaig, que és el Parco. A mi m'agrada molt anar al Parco. Bueno, perdona, jo vivia al costat del Parco. Allà Jardinets. I durant 10 anys hi anava, com us deia, o sigui, cada divendres o cada dijous. Tu, I vaig tornar el divendres passat, vale, després de 15 anys, vale, que m'ha fet molta il·lusió. Vaig tornar a fer, sense demanar cartes, no? Jo aquí tampoc demano tampoc carta, ja. I espectacular. Oh, està molt espectacular. Bé. A mi em molesta que sigui tan fosc, amb sofàs i les taules tan baixes. Té aquest punt lounge, una mica de ràgia. Sí, aquest punt futbolista, aquest punt futbolista que a mi no... I això a tu no t'agrada? No m'acaba d'agradar. No m'acaba d'agradar, però fan el del peix mantega amb tòfona. No, no, no. I llavors fan la tonyina amb foie i els formejats. És que a mi hi ha una cosa que ara s'està posant molt de moda amb els japonesos, que és que fiquen moltes maioneses. O sigui, i a mi no m'agraden les maioneses. O sigui, a mi quan al peix hi fots maionesa, és que se'n va el gust del peix. Llavors, en el Parco no abusen de les... No fiquen maionesa, com a molt fan el flamejat, sí, aquest, flamejat, sí. O t'hi fiquen la tòfona, sí, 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 o el foie. Per tant, a mi, jo ho recomano el Parco. Està molt estic bé. Estic d'acord. I tenen bones postres. Sí, tenen aquelles postres... Els saquets amb la xocolata calenta. Que és fantàstic. Que deu... Sí, no, aquí ens hem trobat. No posava aquesta cara quan parlava de patata calenta, eh? No l'he dinat. He dinat llenties. Vull dir, és que clar, és que vinc molt malament. I després, perquè jo també descentralitzo, m'agrada molt descentralitzar, perquè jo soc de Girona. Tu m'agrades de Girona? I a mi m'agrada molt l'Umai. Hi ha un restaurant que es diu Umai. L'Umai és el clàssic, perquè tinc amics de Girona. No, és l'únic. Que no fiquen maionesa, sí. Sí, és veritat. N'hi ha d'altres que estan correctes, però que fiquen maionesa. Però a mi m'agraden els que no fiquen maionesa, i l'Umai està molt bé. Jo quan vaig a dinar a casa dels amics d'allà, sempre demanen l'Umai. Sempre. M'he sentit a parlar, sí. Escolteu-me, s'ha acabat, hem arribat. Espero que... Andrea, com ho has vist? T'ha agradat aquest... Jo amb gana, com sempre que acabem. Sempre acabem amb gana. Amb molta gana. És terrible. Viviana, moltíssimes gràcies. Vosaltres, de veritat. La pròxima vegada prometo... No, hi haurà. Quan estrenis el de TV3, tornarem a parlar. No, farem l'arròs, aquest que s'inventarà. Ah, clar, clar, hem de fer l'arròs. Xavi. El vindrem a veure. El vindrem a veure. Espero que sí. Per qui hem de demanar? Crec que en el 90% dels vegades m'hi trobareu. Vale, demano per tu. Excepcionalment. Ja seria mala sort que no trobéssim a tu. No vinguis dijous que ve, que no hi seré. Dijous que ve. No, dimecres que ve. S'ha de reservar amb bastanta antelació, tu, restaurant? Depèn dels dies. Normalment ja tenim capacitat, sí. 60 comensals hi caben per torn? Sí, 60, hi haurà algun més de vegades, sí, algun més. I tenen menjador, menjador privat per fer cosetes allà. Ah, sí? Home! Hòstia, quants hi ha en aquest menjador privat? Màxim de 20 persones amb una taula imperial. Sí. Vale. Hòstia. Sí.
Vale. Pues escolta, funciona. Apunto per ara pel mobile funciona. Clar, ara pel mobile. Pues és veritat. De veure, descansa perquè els venes de... No, però jo tanco dilluns i dimarts, tampoc m'afecta tant. Ja. Marta, moltíssimes gràcies i enhorabona pel premi. A seguir guanyant premis. Què t'han donat del premi? Mirarets. T'han donat... Oh, mira, és el millor premi. Aquests són els millors. Aquest és el millor premi. Això és un premi. Això és un premi. Sí, la Radio Catalunya mola. No trofeus per ficar a l'estanteria de casa. Exacte, una medalleta en forma de vi. Doneu-me... Si els premis són diners, escolta, són els millors premis del món. Escolta, al març, disfruteu de terrassetes, ja, vermuts. Aneu també japonesos. Aneu a... Sobretot sortiu de casa, vale? No us quedeu a casa. Ens veiem el mes que ve. Adéu-siau. Gràcies. La Cullerada, el podcast gastronòmic de Time Out que surt el primer dimecres de cada mes. Tota la cultura i l'oci de Barcelona en una web per sucar i pa. Timeout.cat